Hola, avui els porto aquest llibre que es diu 50 caràcters, el testigo oïdor, de Lia Scannetti. És un llibre, ens trobem també en un llibre força curiós, però a més té la característica de que en aquest cas, vull dir, no és l'autor, no és l'autor qui va al lector, sinó que és el lector qui ha d'entrar dintre del món literari de Lia Scannetti o de l'autor en aquest cas. Vull dir, perquè té un dialecte molt personal. Els 50 caràcters fan referència, no sé si us ho sabré explicar gaire bé, però ho provaré. Tots tenim una peculiaritat, en tenim moltes, però una peculiaritat que potser ens destaca una mica més que les altres que tots tenim, no? Llavors, el que fa Lia Scannetti és agafar aquestes peculiaritats i elevar-les a la categoria de personatge. O sigui, els caràcters no tenen nom i cognoms, sinó que és aquesta peculiaritat qui fa de mantell de tampoc una persona, sinó que és la pròpia característica qui pren peculiaritat, qui pren el relleu, vull dir, agafa la consistència de això, de personatge. La gràcia està en que aquestes peculiaritats, mentre les anem llegint, sempre reconeixem algú. Hi ha algú que dius, ostres, aquest és igual que fulano, però alhora hi ha alguna cosa, alguna petita pinzellada en què dius, ostres, jo amb aquesta petita cosa també m'hi reconec. Bé, no sé si ha quedat gaire clar, no els ho sé explicar de cap altra manera, espero que sí. I bé, aquest és un joc, jo dic joc amb el millor sentit de la paraula, perquè és un joc que Lia Scannetti proposa al lector, que quan hi entres realment ens ho passem molt bé. En el meu cas, doncs, haig de dir que fins al tercer caràcter no vaig anar una mica venuda, no sabia ben bé què és el que m'estava proposant a l'autor, i quan vaig entendre-ho, o em va semblar que ho entenia, o penso que ho he entès, doncs llavors vaig recapitular i vaig començar de nou. I a partir de llavors, doncs, la veritat és que es disfruta molt de la seva lectura. Ara bé, si no ens ve de gust en aquest moment aquest llibre, doncs afortunadament, sortosament, tenim milers de llibres al nostre abast que ens estan esperant per la seva lectura. Però si finalment, doncs, decideixen entrar en el món de Lia Scannetti, doncs la veritat és que allò que ens proposa pot arribar a ser molt... no sabria dir, molt gratificant, no? Perquè ens demana un petit esforç, que tampoc és un gran esforç, no és que nosaltres no puguem copsar allò que ell ens proposa, però sí que no, ens demana una mica d'esforç, perquè ell, doncs, penso que és bo que ens ho proposi, perquè considera que el lector és prou intel·ligent per poder-ho entendre. No ens ho dona mastegat, no ens dona una lectura d'aquelles... Però és fàcil, vull dir, no ens costa gens d'entendre. Llavors, els títols també són molt curiosos. Diu que hi ha un que és el Caldea Làgrimes, un és el Delator, que aquest no presenta cap dificultat, un altre l'Autodonante, el Projectista, o sigui que hi ha alguns que són compostos, els títols són compostos, com per exemple la Prima Luna, que va tot junt, no la Prima Luna, sinó la Prima Luna, la Ovilla Penes, el Perdedor, vull dir que són títols així. Llavors ja se'ns avisa en el pròleg, ja se'ns avisa de que aquestes paraules compostes, generalment d'un verb i d'un adjectiu, o d'un verb i un substantiu, doncs funcionen molt bé en alemany. O
Es veu que en alemany doncs, tenen, és una composició que s'admet molt bé i en aquí no és que quedi malament, perquè el traductor doncs, ha intentat, i jo penso que molt encertadament, és un llibre que està força ben traduït, doncs, ha encertat molt bé la traducció amb aquest joc que també el traductor i l'autor se'ns proposa. Què més dir-los? Doncs bé, és un llibre que està descatalogat, però el poden trobar a les biblioteques de la Diputació. No hi ha gaires exemplars, però poden demanar el préstec interbibliotecari. Si els fa mandra, doncs sortosament Elias Caneta és un autor de fons, no és un autor d'aquests de moda, sinó que poden, si diuen, bueno, doncs vaig a veure què tal és Canetti, doncs és un autor que és a les llibreries és un autor de fons i a les biblioteques, evidentment, trobaran exemplars d'altres llibres d'ell. I bé, com sempre, fins aviat.